Fue director de la UI hasta 1996, director general de la promoción cultural de la Generalitat de Cataluña hasta el 2000, director de la Corporación Catalana de Radio y Televisión hasta 2004, fue diputado en el Parlamento de Cataluña por Convergencia y Unión y hoy es director del Instituto Ramon Llull. Ha publicado una treintena de libros, muchos de los cuales han recibido galardones como el Sant Jordi de novelas. Señor y amigo Vicens, muchas gracias por estar y adelante. Moltes gràcies, gràcies per la invitació, gràcies per la seva presència, gràcies per l'oportunitat de participar des d'una perspectiva probablement més assagística i d'opinió que no pas la del amic i admirat Joan Culla, que segur que ha fet una intervenció infinitament més científica i més històrica que la pròpia. Gràcies també per l'ocasió, per tant, de mantenir i renovar els llaços d'interès, d'amistat i de cooperació amb el món de la reflexió entorn del món jueu a Catalunya, a favor i en contra, diguem-ne, del filosemitisme que ha tingut Catalunya en alguns moments i de l'antisemitisme que també hem patit i patim a hores d'ara. Com els deia, el meu to serà probablement més assagístic i més vinculat amb la literatura i amb les imatges que no pas estrictament científic o periodístic. Jo voldria parlar del que em sembla la relació entre Catalunya i el món jueu, que està marcada per l'existència també d'un component permanent d'antisemitisme en l'actualitat, però també al llarg del segle XX i arrencant a finals del XIX. No seria una panoràmica històrica, sinó un intent d'interpretació i un intent d'oferir claus sobre allò que l'antisemitisme català té de compartit i allò que té d'específic. Jo crec que hi ha elements en l'antisemitisme català que són compartits, per exemple, amb l'antisemitisme del conjunt espanyol. Hi ha elements que són compartits en la contemporaneïtat amb l'antisemitisme que es pot produir a tota l'Europa occidental, però crec que en la relació entre la catalanitat, el món català i el món jueu, a favor i en contra, hi han participat també elements específicament catalans, que ens donen alguna pinzellada, no extremadament diferenciada, però sí diferenciada parcialment d'altres maneres d'antisemitisme. Jo diria que per parlar de l'antisemitisme a Catalunya, en aquest període llarg, no estic parlant estrictament de l'actualitat, sinó de les arrels de l'actualitat, jo diria 4 idees bàsiques que voldria posar d'entrada damunt la taula i després intentaré construir-les una per una. La primera, no he tingut la possibilitat per raons professionals de ser a la intervenció d'en Joan Culla, però suposo que aquesta primera constatació estic gairebé convençut que l'hem compartida o que la compartim d'una manera general amb els aquí presents. L'antisemitisme català del XIX al XXI és un antisemitisme sense jueus. I aquesta és una característica, després hi tornaré, compartida amb l'antisemitisme espanyol, però que en el cas català hi és extremadament present. Per entendre l'antisemitisme català, després hi tornaré, cal tenir present que ha sigut un antisemitisme practicat i concebut per persones que no han vist un jueu en la seva vida. Mai. O per persones que han vist a vegades, parlo a mossèn Cinto Verdaguer, posem per cas, que els han vist només en els pelegrinatges a Terra Santa. Després intentaré, perquè em sembla important això. Ara només, per dir-ho així, esbosso els que serien els 4 eixos del que voldria dir. Primera, és un antisemitisme sense jueus. Segona, què té a veure amb això? És un antisemitisme construït a través de l'arquetip, de la imatge mítica, del mite. I en el cas català, jo crec que també en el cas hispànic, el debat sobre el jueu i el posicionament sobre el jueu, l'antisemitisme, però també les aparicions certes de filosemitisme, tenen a veure amb el debat sobre la modernitat. Això són titulars, després la lletra petita ja vindrà després.
Tercer titular. En el cas català, i aquest sí que seria un tret específic, l'actitud respecte al món jueu antisemita o filosemita té a veure amb la projecció mítica del propi cas català sobre el cas jueu. En la projecció mítica, en l'establiment de similituds i de diferències, en la projecció del debat sobre l'u català, en el debat sobre l'u jueu. Perdoneu aquest l'u, que és incorrecte des d'un punt de vista gramatical, però és insubstituïble. I, a més, quan jo era petit a casa, el fèiem servir. Aquest l'u, diguem-ne, neutre. L'u català, no sabria, per dir-ho bé, hauríem de dir allò que és català o allò que és jueu, i no funciona. L'u català s'ha projectat sobre l'u jueu i, de vegades, estan parlant del món jueu, de fet s'està parlant sobre el propi món català. I la quarta constatació, o el quart eix del que volia dir-los, és que a partir dels anys 60 l'arquetip sobre el jueu, en el que encara hi participen aquests dos components, el component de la projecció del que és català sobre el jueu i el component del debat sobre la modernitat, la construcció de l'arquetip canvia d'espai físic i l'arquetip del jueu es dibuixa en el Pròxim Orient i no en l'Europa occidental. És a dir, el jueu imaginari per al català filo o antisemita, que parla sempre d'un jueu imaginari, perquè no veu jueus. Després direm, sí que en veu, però jo els diré, és igual, això no modifica profundament les coses. L'arquetip sobre el jueu, sobre el que es produeix el propi posicionament, ja no és un arquetip centrat en l'Europa occidental i en l'Europa oriental, ni tan sols en els Estats Units, és un arquetip centrat en el Pròxim Orient. Per tant, les actituds sobre el jueu a partir dels anys 60 són fonamentalment actituds que tenen en el paisatge el conflicte del Pròxim Orient i sobretot a partir del 67, de la Guerra dels 6 dies, canvia una bona part d'aquest posicionament. Aquestes serien les 4 coses que els volia dir en gran i ara intento dir les mateixes amb la lletra petita. Primera, la importància fins i tot teòrica, però també pràctica, de que l'antisemitisme català hagi estat i encara sigui avui un antisemitisme sense jueus. Hi ha interpretacions clàssiques de l'antisemitisme perfectament plausibles i perfectament admirables que situen l'arrel de l'antisemitisme contemporani en l'àmbit socioeconòmic. L'antisemitisme, com altres formes de racisme, es produiria quan grups diferents en una mateixa societat tenen interessos confrontats o entren en competència. Alguns estudiosos de l'antisemitisme parlen del pas de la complementarietat a la competència i creuen que una part de l'antisemitisme contemporani apareix a llocs com preferentment a Alemanya a través d'això, del que podríem anomenar la competència per uns espais econòmics. Fins i tot en l'anàlisi actual de certes formes de xenofòbia i de racisme que no són l'antisemitisme, aquest aspecte és moltes vegades subratllat. Quan es parla, per exemple, de l'aparició en un barri de Terrassa, la meva ciutat, d'uns enfrontaments entre la població immigrada en els anys 50 i la població que és fonamentalment d'origen andalús i extremeny, i la població immigrada en els anys 90-2000, que és fonamentalment d'origen magrebí, quan es produeixen els fets de Can Anglada, que són probablement l'expressió que ha estat més visible d'una confrontació racial a la Catalunya contemporània, els qui ho analitzen diuen, bé, és que aquestes persones, les persones que s'estan confrontant a la plaça pública de Can Anglada, estan disputant-se l'escola pública, estan disputant-se la cua del CAP, estan disputant-se els llocs de treball i surt en el discurs, bé, però han vingut i ens han pres la feina. Hi ha hagut una concepció, un mètode d'anàlisi de la confrontació ètnica que ha estat fonamentalment econòmic. Bé, aquest no es pot aplicar al cas de l'antisemitisme català perquè no hi ha jueus.
Per tant, hi ha tot un mètode d'anàlisi de l'antisemitisme que l'hem de deixar de banda. Pot ser, evidentment, que en l'antisemitisme català del segle XIII, XIV i XV això hi fos absolutament present. I tant que hi era present, i tant que hi era present. I fins i tot l'antisemitisme anticonvers del segle XVI. Això hi era clarament present. Hi havia una confrontació d'interessos econòmics i una confrontació de papers econòmics. Però en l'antisemitisme del XIX, del XX i del XXI això no hi és. Perquè no hi ha jueus, perquè no hi ha la matèria primera per aquesta mena d'explicacions. Segon, altres escoles de pensament, també molt plausibles i també molt respectables, situen en el centre de la confrontació ètnica i dels fenòmens de racisme el xoc cultural. Dels mateixos fets de Can Anglada, perdonin per la derivada, però no és una derivada plena, és a través d'una derivada parlar del que estem parlant, a través dels fets de Can Anglada algú diu per què ha passat el de Can Anglada? Per què hi ha aquest xoc entre comunitats? Per què hi ha aquest rebuig de l'estranger? Bé, perquè hi ha una competència econòmica, però també perquè hi ha una dificultat de compatibilitat cultural. I en el cas de Can Anglada es diu hi ha dues cultures sobre l'ús de la plaça pública. És a dir, la plaça pública és entesa d'una manera i el que es pot fer i el que no es pot fer a la plaça pública és entès d'una manera per la població immigrada dels anys 60 i és entès d'una manera molt diferent pels joves magrebins arribats a l'any 2000. Què hi ha darrere del xoc cultural? Les olors, els menjars, els hàbits, els costums. Bé, a l'hora d'explicar l'antisemitisme català contemporani tampoc serveix aquesta. No és economia i no és xoc cultural. Llavors, què és? Com pot haver-hi antisemitisme si no hi ha jueus? Perquè hi ha idea del jueu. I llavors la confrontació no és amb algú que ocupa la plaça pública d'una manera diferent que tu. No és amb qui representa que et pot competir per un lloc de treball amb tu. És la confrontació ideològica feta a través de l'arquetip. El jueu és això i això és per mi desitjable o indesitjable. Observarem una cosa al llarg de la resta del que volia comentar avui. El posicionament català respecte al món jueu és fonamentalment construït a través de l'arquetip. I això no es modifica ni tan sols en el moment en què hi ha una forta presència o una considerable presència jueva a Catalunya. Ni l'antisemitisme ni el filosemitisme dels catalans s'adreça en primer lloc, o sobretot es construeix, a partir de l'experiència de la convivència amb els jueus realment existents. Es construeix a partir de la relació amb l'arquetip ideològic. I la curiositat més gran, l'arquetip ideològic, molt sovint, és compartit per l'antisemita i pel filosemita. El dibuix que es fa del jueu no és l'antisemita... La caricatura sí, però l'eix de l'arquetip no és profundament diferent al que dibuixa l'antisemita del que dibuixa el filosemita. El que passa és que pel mateix arquetip, si t'és favorable a la teva pròpia posició ideològica, esdevens filosemita, i si és contrari a la teva posició ideològica, esdevens antisemita. Però el jueu el dibuixes igual. El dibuixes amb els mateixos trets característics centrals. Ara, a l'hora d'explicar aquests trets característics compartits, segons si tens una posició favorable o desfavorable, els caricaturitzes o els elogies. Però el fet central, aparentment és el mateix. Segon punt que els deia i que per mi és extremadament important. Per què llavors, si no hi ha jueus, si estem parlant només d'un joc sobre l'arquetip, per què l'antisemitisme, però també en algunes fases el filosemitisme, tenen una certa amplària pública, perquè són elements substancials d'aquesta societat. Probablement perquè l'arquetip es situa en el centre de debats centrals d'aquest país. I, per tant, aquest país discuteix sobre ell mateix, sobre què és i què vol ser, sobre quins valors creu que són centrals i quins són no desitjables, a través del jueu. És a dir, és un ús gairebé instrumental del jueu per afavorir o per discutir els que es consideren
i entro ja en la seva definició, entre els que es consideren els valors de la modernitat. Més a Espanya i a Catalunya en aquest sentit exactament igual que a altres països d'Europa, però també a altres països d'Europa, el 19 i el 20, a tota Europa el 19 segur, a Espanya amb una pròrroga llarga en el 20, hi ha un debat sobre els valors de la modernitat, sobre la bondat o la maldat dels valors de la modernitat. Els valors de la modernitat són dibuixats fonamentalment com uns valors de tipus mercantil. La modernitat és, per damunt de tot, la visió econòmica del món, és la ciutat, és la ciència, és la intel·ligència, és la civilització. I a l'altra banda, el rebuig de la modernitat se centra en els valors antagònics aquests, que és contra el diner, l'honor, contra el mercantilisme, contra allò, permetin algunes coses que no van només... És a dir, els jueus no són l'únic lloc damunt del qual es fa aquest debat. Per exemple, es fa també el mateix debat entorn dels americans. En la guerra del 98, en la guerra hispano-nord-americana del 98, l'opinió pública antimoderna espanyola i catalana deia «Los pueblos americanos que al dios dólar rinden culto». És a dir, hi ha uns al món que rinden culto al dios dòlar, que pensen... Perdonin, continuo, és un tema que m'apassiona molt, i algú de vostès ja l'ha patit, per tant ja ho sap. El 98, la guerra de 1898, la guerra hispano-nord-americana, dibuixa molt clarament aquests dos estereotips. Algú n'ha parlat després dels mercaders i els herois, la moral del mercader i la moral del sacerdot i de l'heroi. I en la guerra del 1898, la premsa popular pintava Espanya com un lleó adormit i Estats Units com un tocino. El president dels Estats Units era tocinaire en aquella època, però això és relativament poc rellevant. El més rellevant és que quan el soldat espanyol punxava el tocino americà, que anava vestit com els milionaris dels còmics, anava amb un barret de copa alta i amb una levita, quan el soldat espanyol el punxava amb la baioneta no sortia sang, sinó que sortien dòlars. És a dir, a una banda hi havia el soldat i a l'altra hi havia això, el cobdiciós, l'avariciós, el que només pensa en el diner. En un moment determinat, estic encara parlant de la guerra del 98, que és Espanya, Estats Units, per dir-los que no només és el jueu el que és caracteritzat com l'encarnació d'uns valors, l'americà també, l'anglosaxó, Anglaterra més Estats Units. Hi ha un moment determinat que hi ha un poema dolent en la premsa popular que diu aquesta guerra, la guerra hispano-nord-americana, és la guerra entre un pueblo de soldados caballeros i una turbavil de mercaderes. Aquí el món està dividit en dues coses. Els soldados caballeros, más vale honra sin barcos que barcos sin honra, l'honor, la naturalesa, la religió, i un altre món, que és el món modern, que és la contemporaneïtat, que és la ciència, el diner, la ciutat. Són dos pols, i dos pols que es dibuixen d'una manera míticament molt gran. Molt bé. Soldados caballeros, turbavil de mercaderes. Qui és la turbavil de mercaderes per excel·lència al món? Els jueus. El jueu és l'encarnació en aquest debat sobre arquetips de tots els arquetips de la modernitat. El jueu és urbà, no és rural, el jueu és modern, el jueu, per exemple, és intel·ligent. Fixin-se, és curiós, perquè, ara espero trobar-ho, una bona part d'aquest pensament antimodern, per exemple, és a les arrels ideològiques de la falange. El falangisme és, a vegades, amb una gran expressió, amb una interessantíssima expressió intel·lectual i poètica, però aquest pensament antimodern a vegades el recull la falange. Hi ha un poema, hi ha uns quants d'Agustín de Foxà,
que l'he fet servir també en més d'una ocasió, i vostès també m'hauran sentit, que parla de Rússia, i ara no el trobaré la primera, diu: «Oh Rusia, te maldigo, porque eres entre el hielo, la gran inteligencia bajo cráneos mongólicos, sutil, negra i no sé què, judía i miserable». És a dir, la intel·ligència, sutil i negra, judía, és maleïble. Què hi ha a l'altra banda de la intel·ligència? La intuïció, el sentiment. Què hi ha a l'altra banda de la ciència? La religió, el misticisme. En el mateix poema diu, en un altre poema, Agustín de Foxá diu: «Castilla no és científica». Ei, no us penseu. I llavors diu: «De sus arcillas no nacen las fábricas, nacen los templos y los castillos». Hi ha dos arquetips sobre la taula. Un és el mercader, un és el diner, un és la modernitat i l'altre és l'antamodernitat. No, abans de la modernitat hi havia un ordre millor de les coses que la modernitat ha suplantat. Bona part de la cultura espanyola i catalana està construïda històricament entorn del rebuig a la modernitat. I això és Quevedo i és el segle d'or castellà excepcional, formidable, boníssim, però que és, algú de vostès també segur que m'ho ha sentit, i perdonin perquè vaig donant voltes al mateix, però és el mateix, no estic parlant d'una altra cosa. Tots hem cantat de joves, de molt joves, i ara més perquè està molt simpàtic, el Poderoso Caballero cantat pel Paco Ibáñez. I la cantaven perquè deien: un tio que canti contra el diner deu ser progre, això. Deu ser una cosa moderna i deu ser una cosa d'esquerres i deu ser una cosa... El poema és fatxa. És fatxa, és a dir, el poema està concebut en termes reaccionaris. Quan diu Poderoso Caballero don dinero i diu per què és dolent el diner, per què és espantós, diu: porque es el quien hace iguales al duque y al ganadero, Poderoso Caballero es don dinero. És a dir, Quevedo s'escandalitza de dir: ei, el duque i el ganadero no són iguals. Un té sang blava i l'altre és un tio que penca. No són iguals. Però aquests, els moderns, s'han inventat una cosa nefasta que es diu diner i que fa que el de sota pugui ser millor que el de sobre. Això és el desordre, això és el caos. Això ens porta a la catàstrofe. I quan ho pensa Quevedo i quan ho pensa el XVI, diu, pensa i diu a vegades, fa que el convers jueu, que no té la sang com l'ha de tenir, sinó que la té bruta, manxada, no és límpia, sinó bruta i manxada, com que té diner pot passar davant del que és Cristiano Viejo. Això del diner és espantós, això del diner és molt dolent. Què vull dir amb això? Hi ha, des del 16 fins al 20, perquè això arriba a la falange, per entendre'ns, i arriba més enllà fins i tot, hi ha la contraposició entre els valors de la modernitat i els valors, per dir-ho així, de l'ancien règim previ a la modernitat. El jueu és percebut, presentat i entès com l'encarnació màxima dels valors de la modernitat. Per tant, el rebuig a la modernitat, la demanda de l'ordre anterior a la modernitat, degenera d'una manera clara en formes antisemites. Si jo estic contra la ciència, si jo estic contra el diner, si jo estic contra la ciutat, si jo estic contra el que només sap moure's per la ciutat, estic contra la seva màxima expressió, que és el jueu. Bona part de l'antisemitisme espanyol del XIX i el XX, per exemple, tot això, Agustín de Foxá, és aquest, és el jueu arquetípic centreeuropeu que representa els valors econòmics i moderns. Amb un matís curiós que amb alguns de vostès també he compartit en altres ocasions. A vegades el detentador d'aquesta imatge antimoderna i per tant antisemita per aquesta banda, els únics jueus que ha vist de veritat són sefardites al nord d'Àfrica o al món de Turquia. I aquests no li serveixen. Aquests ja no... I pot haver-hi antisemitisme arquetípic que digui, bueno, però els sefardites no, Aquests són d'una altra manera, aquests són entranyables. Aquests no són del diner i de la ciència. Aquests són el botiguer, són gent
de l'ancien règim. Per tant, pot haver-hi, i hi ha en alguns d'aquests autors, antisemitisme conceptual i un cert filosofardisme tou, un filosofardisme emocional gairebé. Això, aquest joc modernitat-antimodernitat, es dona també en l'opinió pública catalana. Catalunya té al XIX un antisemitisme d'arrel religiosa que s'allarga durant tot el segle XX. És a dir, la imatge que a vegades hem conreat nosaltres mateixos d'una Catalunya sempre filosemita, d'una Catalunya comprensiva amb els jueus en l'edat mitjana, comprensiva amb els jueus al XIX, comprensiva amb els jueus amb el XX, filoisraeliana en el XXI, és una imatge construïda. Al XIX, i a començament del XX, el món català, sobretot de tradició catòlica, que és probablement el que té l'hegemonia en l'àmbit intel·lectual, és un món que participa fortament de l'antisemitisme. Alguns de vostès deuen haver sentit, perquè jo l'he fet servir també en altres ocasions, però perquè era un poema enormement conegut a la seva època, en un llibre que llegien els nens a les escoles, que es deia El trobador català, d'Antoni Bori Fontestà, que hi havia La terra de Xauxa i les 4 barres de sang, hi havia un poema que es deia Matar jueus, que tenia a veure amb Divendres Sant, però que en la seva literalitat no parlava de Divendres Sant. Els primers versos eren «Anem a matar jueus, aquesta raça traïdora». I això és Antoni Bori Fontestà, el catalanisme popular. Això era així per una via fonamentalment religiosa. El poble d'Aïcida, el poble que va matar Déu, el poble que no se n'ha penedit. Però a vegades aquesta branca estrictament religiosa es barreja, perquè a més, diguem-ne, les seves arrels ideològiques són molt semblants, es barreja amb el rebuig a la modernitat. Hi ha un text que jo vaig fer servir una vegada i que per mi és apassionant i que els hi recomano molt, que és el dietari d'un pelegrí a Terra Santa de mossèn Cinto Verdaguer. Mossèn Cinto Verdaguer, que és el pensament conservador, eclesial, diguem-ne, contemporani i format, però amb un fort component reaccionari, veu jueus i els veu a Terra Santa. Però Terra Santa veu més coses. Ell va a Terra Santa i, de fet, veure, només veu allò que vol veure, que és la memòria del pas de Jesús. Però ja que hi és, tot el que es troba ho va constatant. I hi ha el dec tenir per aquí i si a algú li interessa després li dic la literalitat, però hi ha un moment en el que, es veu que és un costum de la zona, mossèn Cinto Verdaguer va per una zona de l'actual Israel i uns nois àrabs la pedreguen, li tiren pedres, per això deia que és un costum que té una certa tradició en la zona. Perquè això passava ja en el XIX. I ell diu, ens apedreguen, diu, però són bons nois, no tenen malícia, és el bon salvatge. Hi ha més odi en la mirada de qualsevol dels jueus que he vist en el mur de les lamentacions que en aquests nois que m'estan tirant pedres. Els jueus del mur de les lamentacions no li van fer el més mínim cas, no li van tirar pedres, no li van tirar res. Però hi havia 2 arquetips també en això. L'arquetip del... Verdaguer gairebé fa una mena de... Tots els troba fatals, perquè ell és catòlic apostòlic romà, però fa una mena de rànquing de la maldat. Ostres, els cristians ortodoxes, que per ells són heterodoxes, diguem-ne, els cristians herètics, en diria, són dolents. Els musulmans són pitjors. Els jueus són el pitjor de tot. Perquè el jueu, com el veu ell i l'arquetip que en construeix, ja és la barreja de les dues coses. La vella idea del poble d'Aïcida, però també el contemporani que és diferent i que té uns valors i una manera de ser diferents. El noi musulmà no és un contemporani per Verdaguer, ell no el situa en el seu mateix terreny. És, per dir-ho així, el fòssil dels vells bons temps. El bon salvatge. El jueu és del teu temps, tan modern i tan contemporani com tu, però de l'altra banda. Portador d'uns valors extremadament incompatibles amb els propis. Els deia això, que l'antisemitisme català és un antisemitisme sense jueus amb una sola excepció, que és els viatgers a Terra Santa.
I com vostès saben, tothom que va a Terra Santa fa un llibre. És una llei, vull dir, quan arribes allà, a la tornada fas un llibre, vaja, està escrit. I per tant, la major part dels viatgers a Terra Santa deixen escrites les seves impressions. Normalment, els viatgers catalans del 19 i el 20 que fan aquest viatge tornen escandalitzats i tornen fonamentalment amb una actitud molt negativa. Estem parlant d'abans de la creació de l'Estat, estem parlant fins als anys 30. I és curiós que aquesta actitud negativa pot produir-se per dues coses. Pels jueus que han vist el Mur de les Lamentacions, que els semblen això, els semblen, la paraula potser que ho descriuria més és retorçats. Retorçats. Allò punyeteros, allò en castellà dirien con el colmillo retorcido. Una gent sospitosa, una gent tenebrosa, una gent fosca. Aquests els escandalitzen, però en paral·lel els escandalitzen les colònies sionistes que troben fonamentalment a Galilea perquè les noies van curtes. És a dir, els valors de la contemporaneïtat, de la modernitat, el jueu del Mur de les Lamentacions, que és això, que és retorçat, que és conspiratiu, que té tots aquests components, i a l'altra banda el jueu contemporani que representa els valors fins i tot estètics de la modernitat. Les noies van curtes, tenen uns hàbits de conducta poc desitjables, poc plausibles. Recopilo aquesta idea, que per mi és molt bàsica. L'antisemitisme espanyol amb el conjunt del català, aquest tros el compartim, és un antisemitisme d'arquetips i és un antisemitisme contra la modernitat i és un antisemitisme que en aquest sentit està emparentat, encara que tingui altres formes, d'altres rebutjos a la modernitat, com és, per exemple, l'antiamericanisme. I té un cert aire de família. I té o sol tenir una arrel religiosa, però té sempre una arrel, per dir-ho així, barroca, d'aquesta concepció barroca en el que l'honor, l'aparença i l'ordre de la sang és per damunt de l'ordre del diner. Hi ha un poema, i acabo aquest tros amb això, que és apassionant. A mi aquest m'encanta el dibuix argumental que ha de fer. És Agustín de Foxà, són poemes de guerra, i Agustín de Foxà, que és falangista però és també d'arrel catòlica, presenta la guerra fonamentalment com una croada del catolicisme contra el laïcisme i contra l'antireligió. Però és que quan presenta la guerra com una croada es troba amb la incomoditat argumentativa que una bona part de les tropes franquistes nacionals que fan la croada són musulmans del nord d'Àfrica. Dius, home, estem fent la croada, però l'estem fent amb gent que representa que estarien a l'altra banda. Bé, és difícil d'argumentar. Però ell no té manies i troba la manera d'argumentar-ho amb un poema que es diu Romance de Abdelazid, que és el càntic a un soldat musulmà en les tropes de Franco que participa en la croada. I ell no nega que sigui croada. I diu, escolta, tu ets musulmà, però al cap i a la fi ets dels meus. Perquè estem defensant junts l'Escorial i les custòdies labrades. Tu i jo, en el fons, estem a la mateixa banda. Per què? Perquè al otro lado del monte los hombres sin Dios aguardan con tanques de oro judío y 100 banderas de Àsia. Escolti'm, i això jo crec que ens dona alguna pista pel que serà l'últim tros. El posicionament quan hi ha el gran arquetip és el Pròxim Orient. El món musulmà, el món de l'Abdelazid, no és el món contrari del falangista. És una variant en què ha estat històricament enfrontada, però pertany en el joc entre mercaders i herois, pertany a la mateixa banda. A la banda dels herois, a la banda de la moral de l'honor, a la banda de l'honor militar, a la banda de los con Dios. I a l'altra banda hi ha els sin Dios. Los hombres sin Dios, con tanques de oro judío. Fixin-se que no són tanques, ja seria bèstia,
però no són ni tanques judíos. Si fossin tanques judíos, convertiria el jueu en soldat. No, el jueu paga. El que és judío és l'oro. No tanques judíos, tanques de oro judío. Per tant, està a la banda del mercader, està a la banda del mercantilisme. No m'allargo per aquesta banda, però podria, vull dir que m'agradaria. Vull dir que hi ha exemples, jocs literaris i assagístics que permetrien intentar construir o legitimar més aquesta idea. El debat filo-antisemitisme a Espanya i també a Catalunya és, en bona part, un debat sobre la modernitat. L'antisemitisme, sense jueus, és fonamentalment una forma que adquireix entre nosaltres el rebuig de la modernitat. Segon aspecte, o tercer titular que els havia dit abans. A Catalunya la relació amb el món jueu està contaminada o tenyida, segons com ho vulguin valorar, per la projecció sobre el debat jueu del propi debat sobre el fet català. I això es produeix d'una manera, per dir-ho així, d'anada i de tornada. Els catalans són acusats de jueus i els catalans assumeixen o no assumeixen aquesta condemna o aquesta adscripció que se'ls fa des de fora. Fixin-se que, curiosament, contra el mite que nosaltres hem construït en bona part d'una Catalunya fonamentalment filosemita, aquest primer joc de barrejar el concepte en català i el concepte jueu per bé o per mal es produeix des de Catalunya, des de l'antisemitisme. És a dir, hi ha sectors del primer catalanisme, d'un catalanisme absolutament, per dir-ho així, embrionari, que l'objectiu global del catalanisme sempre ha estat dir Catalunya és una societat amb un sistema de valors diferenciat de la Castella de Castella, i de Castella en diem Espanya. Hi ha un moment, a mitjans finals del XIX, que hi ha una part del catalanisme que diu nosaltres som diferents perquè aquí no va arribar l'onada semítica que va fecundar Castella. Vindria a dir, això ho diu un empordanès, a més, no sé si hi ha gaires empordanesos entre els presents, però a l'Empordà aquesta imatge d'ells mateixos és molt potent. Diu aquí, de fet, van venir els grecs, es van posar Empúries a Rodes i nosaltres som els grecs. Els catalans som els grecs. Per això ballem sardanes, som una cosa solar, perquè som els grecs, som clàssics. Mentre que això d'Espanya és barroc i és tràgic perquè té un component, la cultura espanyola, fortament semític. Nosaltres no som jueus, vostès són jueus. Llavors, es produeix una resposta a aquest catalanisme per part de Pío Baroja i d'altra gent que diu els catalans ens acusen els altres de ser jueus, però no hi ha ningú que sigui més jueus que ells. Perquè, en el fons, els catalans pertanyen, si podem parlar d'aquestes dues tipologies, no només psicològiques, sinó gairebé sociològiques, les societats amb els valors dels mercaders i les societats amb els valors dels herois, la catalana és una societat que participa, encara que sigui en una posició difuminada i menor, en la mateixa divisió, en el mateix àmbit que encapçala en la seva màxima expressió el poble jueu. Quin és el poble mercader per excel·lència? Els jueus. Els catalans és un poble mercader, potser no tan bé, d'una manera més aigualida, però per tant pertanyen a aquesta mateixa. Molt sovint, en la primera part del segle XX, el català ha defensat el jueu pensant que defensava el català. Pensant que defensava a través del jueu els valors que ell, amb justícia o injustícia, atribuïa a la pròpia societat. Els valors de la modernitat, els valors de la ciència, els valors del diner, els valors del mercantilisme. No és casual que, diguem-ne, el 1898, quan escriuen en castellà allò de la guerra entre un pueblo de soldados caballeros i una turba vil de mercaderes, la Catalunya del 97, que havia sigut profundament espanyolista i que havia cantat la marxa de Cadis des del Liceu quan sortien els voluntaris catalans cap a Cuba, a l'any 98, al final de l'any 98, generi un text com l'O d'Espanya del Maragall que diu no, nosaltres
mercaders, i li diu a Espanya, massa pensaves en ton honor i massa poc en el teu viure. Quan Catalunya diu, no, nosaltres, si el món es divideix entre els pueblos de soldados caballeros i la turba vil de mercaderes, nosaltres som de la turba vil de mercaderes. I qui ens trobem a la turba vil de mercaderes? A l'Europa occidental, al món anglosaxó i al món jueu. Hi ha, en aquest sentit, un combat en la Catalunya del primer terç del segle XX entre aquests dos mons, entre el món de la modernitat que fa seu els principis del catalanisme i fa seus l'admiració pel poble jueu, i un món de rebuig a la modernitat que rebutja els principis del catalanisme i rebutja al mateix temps el món jueu. És més que curiós, és a dir, la paraula bona no és divertit, perquè divertit no ho és, però és extremadament curiós com el pensament falangista en els anys 30 i 40, i a vegades els seus epígons, fins i tot en la contemporaneïtat, han vinculat el catalanisme amb el món jueu. Una cosa que ens sembla tan extremadament difícil de fer com a operació intel·lectual s'ha fet de manera repetida en els anys 30 i en els anys 40. És a dir, en els anys 30 es diu d'una manera explícita, i poso a la seva disposició els textos, diu, això dels protocols dels savis de Sió respira un objectiu fonamental de control del món en el que hi ha una barrera, hi ha un impediment, que és l'Espanya que van fundar Isabel la Catòlica. Per tant, quan els savis de Sió volen portar a terme els seus plans, el que necessiten és destruir l'Espanya de la Isabel la Catòlica, que va fer dues coses, expulsar els jueus i unir la península. Com ho fan? Jugant a favor dels jueus i jugant en contra de la unitat de la península. El catalanisme és un projecte sionista, el catalanisme és un projecte inclòs, i algun fins i tot diu en quina pàgina i en quin paràgraf, inclòs en els objectius dels protocols dels savis de Sió. Això, ara no el trobaré a la primera perquè no he marcat el punt, però em vaig comprar un llibre publicat a Barcelona, no a Madrid, a Barcelona, l'any 95, que es titulava ¿Por qué soy antijudío? O una cosa així. I no el trobaré, però era bastant apassionant, perquè diu, això de l'independentisme català, ho deia el 95, imagina't si arriba a venir ara, l'any 95, diu, això de l'independentisme català és, de fet, la venjança dels jueus contra Isabel la Catòlica. Diu, això, n'han inventat més d'una, però la més efectiva de totes és això. Les acusacions a companys de ser, de fet, un convers, i un articulista acaba dient companys, judío converso, con la jeta ja paga, només amb la cara ja es veu que és un jueu convers. Macià, no, jueu no, però aquest és maçó i per aquesta via també hi entra. Òbviament Cambó. Cambó i el conjunt de la Lliga són anomenats en alguna fase per la premsa, quan ja s'han passat a l'altra banda, són anomenats los judeocatalanes. La Lliga són los judeocatalanes. Què vull dir amb això? I vaig de pressa ja perquè porto més estona de la que hauria de portar. En les actituds de Catalunya respecte al fet jueu hi ha un diferencial, que és que a Catalunya, per bé o per mal, hi ha sectors que, parlant del fet jueu, creuen estar parlant de Catalunya. Sempre estem parlant d'arquetips, perquè no tenim jueus o perquè la presència jueva és molt tardana i molt concentrada i molt discreta. Però el concepte de jueu, l'arquetip sobre el jueu, és utilitzat, de la mateixa manera que és utilitzat en el debat entre modernitat i antimodernitat, és utilitzat també en el debat sobre la catalanitat. I, per tant, és utilitzat antisemitament i és utilitzat filosemitament. El mateix arquetip, és el que el deia al principi, el que parla sobre la modernitat del jueu, tots estan d'acord en atribuir al jueu aquestes característiques, contemporaneïtat, ciència, urbanitat, els que uns la valoren positivament
i els altres es valoren negativament, però no hi ha dos arquetips, hi ha un mateix arquetip que porta. Els catalans, o una part dels catalans, troben un altre, per dir-ho així, un altre factor de projecció, que és la derrota. És a dir, el món del catalanisme viu la derrota en la Guerra Civil Espanyola projectant-lo sobre la gran, diguem-ne, la gran destrucció del judaïsme europeu durant la Segona Guerra Mundial. Això no és una teoria, això és una vivència, perdonin que els digui així. És a dir, el meu avi exilat a França, que acaba a Tolosa de Llenguadoc i que torna a Barcelona, a Terrassa de fet, quan els alemanys han arribat a França, guarda en una caixa a casa, guarda els records de l'exili i els records de la presó. I amb els records de l'exili i la presó guarda els retalls que informen sobre l'Holocaust. Sentint-ho com una cosa pròpia. No és jueu, no s'escapa perquè no l'envien a Mauthausen o un camp de treball, però per ell, emocionalment, aquestes dues derrotes estan emparentades. I la gran derrota, la gran destrucció, la gran injustícia és, en un cert sentit, l'expressió màxima d'una injustícia en què ell, d'una manera menor, també ha participat, com a víctima. Hi ha, per dir-ho així, un nou sistema de projecció, que és el sistema, o el fet, diguem-ne, de compartir la sensació de víctima. Aquesta, per mi, per exemple, és una de les claus, no l'única ni potser la principal, però és una de les claus de la projecció de tota l'obra de Salvador Espriu en el món jueu. Salvador Espriu és un poeta que escriu com si fos jueu. I escriu, i parla de sefarat, fonamentalment, i escriu com si fos jueu per parlar d'ell i per parlar del seu món. Hi ha uns sistemes de projecció, hi ha uns sistemes, per dir-ho així, d'identificació. Jo crec que un i no menor és precisament la trobada en la derrota, la trobada en la destrucció. Se'n produeix un altre, en aquest mateix període, que és, dintre de sectors del catalanisme, l'admiració per la creació de l'Estat. El pròleg de l'edició en llengua catalana molt prematura, o molt precoç, del llibre del Leonuris, d'Èxodus, el pròleg de l'edició en català és un míting independentista en l'any que li tocava, que no... inimaginable, és una cosa extremadament bèstia, és una mena de crida a la resistència catalana a propòsit d'Èxodus. És a dir, hi ha l'admiració per la creació de l'Estat i això forma part també de la projecció catalana sobre el fet jueu. Hi ha molts filoisraelians a Catalunya i molts filosemites per la via d'haver estat abans filoisraelians que han entrat en aquest món per la porta de l'admiració per la capacitat de sacrifici i per la capacitat de construir un propi estat. Molts pocs, uns quants, i alguns molt coneguts, i alguns amb algun pes polític i amb algun pes, per dir-ho així, institucional important. Això es trenca al 60. I això es trenca fonamentalment al 67. Al 67, el joc d'arquetips sobre el món jueu que s'articula sobre Catalunya canvia d'una manera profunda. I en comptes de tenir el joc d'arquetips construït a l'Europa occidental, passem a operar sobre un joc d'arquetips construït fonamentalment al Pròxim Orient. I un joc d'arquetips en el que a partir del 67 Israel i el món jueu és el món opressor, és el món que ocupa el territori d'un altre, és el món vencedor. Si dèiem que la trobada en la derrota era una de les raons de la projecció favorable al món jueu, la conversió del món jueu en un món victoriós remet i en algun sentit dona la volta a aquesta concepció. Última, ho he dit moltes vegades i segur que ho hem compartit amb molts de vostès, però em sembla que cal dir-ho avui encara en veu alta. Alguns dels presents ho han patit d'una manera o altra, és a dir, a Catalunya hi ha un món on el rebuig a l'estat d'Israel és extremadament actiu, extremadament militant i extremadament agressiu.
aquest món que existeix i que té una amplària i que té unes expressions que hem viscut alguns en la pròpia pell, alguns més dramàticament, uns altres molt poc dramàticament, però que les hem viscut, té alguna relació amb l'antisemitisme? És antisemitisme? Jo sí que soc format encara en una generació que ens van ensenyar matemàtiques amb la teoria dels conjunts, que jo encara no l'he entesa, però és la que em van ensenyar. Jo diria que l'antisemitisme i l'antisionisme a Catalunya són conjunts disjunts amb molta intersecció. Una cosa és l'antisemitisme i una altra cosa és l'antisionisme. Diu, però quan les poses juntes hi ha un tros que és a la vegada les dues coses. La intersecció. Hi ha antisionistes que no són antisemites? Sí. Hi ha antisemites que no són antisionistes? No gaires, però bé, algun en trobaríem. En trobaríem, o que no seria fonamentalment antisionista, que aquest no seria el seu tema, que no ho serien fonamentalment per això. Però hi ha una part entremig que fan que el seu legítim o no, o com depèn de les formes, antisionisme, begui de les mateixes fonts que va veure en un altre moment l'antisemitisme. Per exemple, els deia, l'antisemitisme en el XIX i part del XX és, a Catalunya i a Espanya, una forma de rebuig de la modernitat. Doncs hi ha una part de l'antisionisme que també és fonamentalment de rebuig a la modernitat i de rebuig als valors occidentals i de rebuig a l'occidentalisme. N'hi ha una part, hi ha una tipificació, hi ha una característica física de l'antisemitisme històric, el XIX o el XX, que és la concepció del món jueu com un món amb una extraordinària capacitat conspirativa. És a dir, el vincle entre antisemitisme i la teoria de la conspiració, que té la seva màxima expressió en els protocols dels savis de Sió. Doncs bé, en l'antisionisme hi ha també parcialment un fort component des d'això, des del lobby, des de la idea mateixa del lobby organitzat, del lobby institucionalitzat. Hi ha molt present la idea aquesta d'això, de la conspiració oculta. L'antisionisme també hi participa d'això. Participa de més coses, participa, per exemple, això, quan Agustín de Foxá diu això, los hombres sin Dios contra los hombres con Dios, els que tenen els valors dels militars i dels herois i no els que tenen els valors dels mercaders, està enllaçant amb una part de la simpatia occidental, està enllaçant amb Garodí, està enllaçant amb aquest món que per rebuig a l'ús central pot acabar atacant-ho des de dos extrems diferenciats. La gent canvia abans d'amics que d'enemics. Els enemics normalment els aguanta molt temps, els amics a vegades els canvia. Doncs hi ha un moviment anticentral, antimodern, anticontemporani, antilaic, que pot veure amb la mateixa simpatia l'extrema esquerra europea que l'islamisme actiu de Hamas. Perquè comparteixen enemic. Vol dir això que tota crítica a Israel avui feta a Catalunya sigui una nova expressió d'antisemitisme? No, però moltes de les crítiques són, algunes sabent-ho, altres no sabent-ho, però algunes de manera explícita són obertament antisemites. I ho són, com a mínim, a través d'un mecanisme que hem vist i hem viscut tots d'una manera permanent. La confusió entre l'ús jueu, torno a l'u aquell, diguem-ne, l'u neutre, entre l'ús jueu i l'u israelià, que és una confusió permanent en la nostra societat. Quan ha d'anar convidat al camp del Barça, al Xalit, les pintades al camp del Barça són "no volem jueus aquí". És "no volem jueus aquí". Per tant, no, ostres, vostès, la Pilar Rahola, vostè, en Joan Culla, que no sé si ha marxat, vostès volen confondre antisionisme amb antisemitisme. No, diu, miri, els primers que ho fan són els que pinten això, els primers que fan aquesta confusió, els primers que provoquen aquesta confusió, els primers que no mantenen la distinció entre els dos conjunts disjunts són els que pinten "no volem jueus al camp del Barça".
continua sent molt bèstia que posés no volem israelians, però posar-hi, a més, no volem jueus, participa d'aquesta voluntat de confusió. Acabo amb això. Jo tinc la sensació que en aquests moments l'actitud de Catalunya respecte al món jueu no és profundament diferenciada de la d'altres llocs de l'Europa occidental, amb només una diferència que porta a una més gran polarització. A Catalunya hi ha una projecció del fet català sobre el fet jueu que fa que alguns diguin, o diguem, o pensem, o sentim, a vegades prèviament haver-ho pensat, que els valors que atribuïm a la judaïtat són els valors que volem pel nostre propi país. Però també hi ha, simètricament, sota l'aplicació d'un paràmetre, d'un paradigma, d'un esquema, d'un motlle que presenta el conflicte del Pròxim Orient com un conflicte entre opressors i oprimits, un sector que és més antiisraelià del que seria a França o a Alemanya o a Itàlia, perquè intenta creure que hi ha una internacional dels oprimits en el que participa ell i els palestins i una internacional dels opressors en el que participa el seu adversari i Israel. Jo crec que aquest element és un diferencial català. Jo crec que n'hi ha un altre que és menor, però amb el que voldria acabar, perquè té a veure amb el que estem fent aquí. Jo crec que un altre diferencial de l'antisemitisme català és que Catalunya, com el conjunt d'Espanya, ha tingut la sensació, que l'Holocaust i l'antisemitisme no anaven amb ells. Que això de l'Holocaust, vostè escriu literatura de l'Holocaust, de què li ve això? Escolta, és que tot el món escriu de literatura de l'Holocaust. No hi ha ningú en el món que no vagi per ell, això. Catalunya i Espanya s'han generat la il·lusió, la falsedat, que aquest no era un tema per ells, que no era propi, que no tenia relació, que és parlar d'una cosa de fora, mai d'una cosa de dins, com si no fos un tema de tots i no hi hagués possibilitat de distingir entre un dins i un fora. Però segona, i vinculada amb aquesta, la presència de la reflexió sobre la qüestió jueva, la presència mateixa del món jueu a Catalunya i a Espanya ha estat extremadament discreta i ha estat extremadament tardana i ha estat extremadament petita. Una de les raons per les que l'antisemitisme pot aquí jugar amb una certa impunitat a vegades és l'absència de veus i de coneixements sobre el món jueu en la plaça pública. I acabo amb això perquè el que estem fent avui va en la direcció contrària. És a dir, quan avui aquí proposem com a reflexió parlar de l'antisemitisme aquí, no el de l'alemany només, parlar de l'antisemitisme aquí, estem no només parlant de l'antisemitisme, sinó per aquesta via, la d'augmentar el coneixement, la d'augmentar la reflexió, la d'augmentar la visibilitat, la d'augmentar les veus que parlen d'això, estem, a més de parlar sobre l'antisemitisme, inevitablement estem fent d'una manera activa parlar contra l'antisemitisme, no només en termes teòrics, sinó també en termes pràctics. No només l'estem combatent, per dir-ho així, en les idees, l'estem també combatent en les accions. Moltes gràcies. Bueno, muchísimas gracias, Vicens. Como siempre, muy interesante. ¿Algunas preguntas en la sala? Veo que hay muchas. Espera, vamos a hablar con micro porque si no tenemos un problema. Gracias, pero me gustaría aclarar el tema del arquetipo. El arquetipo me parece muy teórico. Y creo que en una España que nos ha educado durante muchos siglos la Iglesia, no haberla nombrado lo encuentro un fallo, porque alguien es responsable del arquetipo. Y el arquetipo del subconsciente colectivo como pueblo, tanto en Cataluña como en el resto de España, el responsable, alguien tiene que dar la cara, alguien tiene que asumir que han ejercido el monopolio de la formación y que el judaísmo, que tampoco se ha nombrado aquí, el gran valor es
el valor trascendente, el Dios que representa, que nadie lo nombra, el Hashem judío, ¿por qué la Iglesia ha tenido un interés tan grande? Porque va justo en contra. Ellos han inventado uno, han ido en contra del gran Hashem, y aquí, claro, nos hemos encontrado después de generaciones, en una España tan culta, tan lega, en todos estos temas. ¿Quién le ha dado las bases para ser tan antijudía? Que, como has constatado, es la menos conocedora del tema judío. Hablas con la generación de nuestros hijos y dices, mamá, ¿de qué hablan? ¿Cómo de qué hablan? Pero si somos parte, nos han formado esta gente durante siglos. Y ahora resulta que no se puede hablar en voz alta. El gran responsable, y para eso hay que saberlo, y alguien tiene que decirlo, porque teorizar del arquetipo, señores, ¿quién nos ha dado estos valores tan negativos? ¿Quién ha tenido tanto interés en que eso se transmita? Es que era la gran multinacional la que tenía todo el poder. Pero si no sabemos dónde estamos ni quién nos lo ha inoculado, mal podemos asumir ni saber quién tenemos enfrente. Gracias. Vamos a recuperar 3 o 4 preguntas y las contestaremos conjuntamente. Hola, bon dia. Em podria dir quin paper tenen els mitjans de comunicació aquí a Catalunya envers l'antisemitisme? Alguns diaris o alguna tele? Si el fomenten? Apunto per contestar, no és que m'escagués, diguem-ne. Sí, bon dia. Jo volia saber, Vicent, si a Catalunya hi ha una extrema dreta, com hi ha a Suècia o a França, si existeix, em sembla que no, però si existeix una extrema dreta catalana. Gràcies. Hola, bon dia. Senyor Villatoro, m'agradaria fer-li un petit comentari i una pregunta. El comentari és el següent. És a dir, als anys, a partir dels viatges fets per Orient del senador Ángel Pulido, va sorgir una corrent filosemita a la dreta espanyola. I la pregunta que jo faig és, realment aquesta corrent de filosemitisme que es va donar, per exemple, als anys 20, als anys 30, on hi participava el senyor Agustín de Foxà i un altre falangista conegut, que era Jiménez Caballero, si aquest corrent de filosemitisme també està basat no tant amb l'arquetip i amb la visió d'aquests sefardites, fruit d'aquest arquetip, com a part de la hispanitat, que per un sentiment, diguéssim, d'amistat envers la judaïtat. Moltes gràcies. Sí, jo volia preguntar, primer agrair per la conferència, està molt bé, molt interessant. Jo, per la part que em toca, vaig néixer a Terrassa, soc de Ca n'Anglada, i ara ja fa 20 anys que visc a Salou, i ara, de tant en tant, quan vaig per Ca n'Anglada, ni la conec. Hi ha una massificació musulmana, hi ha un arquetip, que no sé si valdria la pena dir-ho, però l'església catòlica que n'hi havia allà a la plaça del Cura, estem dient, la volien convertir en una mesquita. Llavors, per vostè, la pregunta seria, realment podríem dir que hi ha una confrontació d'arquetips a Ca n'Anglada o és que hi ha un aspecte més perillós? Perdoni. Sí. Senyor Villatoro. Última pregunta. Sí, una pregunta. Una futura Catalunya independent, per vostè què seria? Antisemita o filosemita? Vale. Miro d'anar molt de pressa per no allargar, però perquè totes les preguntes són extremadament interessants. La primera és obvi, i si ho he dit poc, demano disculpes. És obvi que l'arquetip del jueu és d'origen fonamentalment religiós i, per tant,
segregat fonamentalment per la gran institució religiosa que és l'Església. El que tinc la sensació és que hi ha un moment determinat, final del XIX, començament del XX, en què aquest arquetip s'amplia i que el que queda a l'altra banda, el jueu, no és arquetipitzat, el terme no és bo, però no és encolomat dintre d'un arquetip, en tant que, diguem-ne, detentador o portador d'una altra religió, sinó com un art religiós, és l'ateisme. En els versos, per exemple, de Foxà i tot això, el jueu no és, mentre que l'Abdelafit és no ets dels meus ben bé, però ets de los con Dios, el jueu és de l'altra banda. I el jueu arquetípic, el jueu sobre el que es construeix l'antisemitisme més modern, és un jueu cosmopolita, centreeuropeu, és un jueu, en aquest sentit, que no és portador dels vells valors de la religió. Tinc aquesta sensació. Ara, el paper de l'Església és obvi, i té vostè tota la raó, ho és fins a dia d'avui, i l'origen i l'antisemitisme explícit, sobretot el XIX, començament del XX, és un antisemitisme de fonament i de llenguatge religiós. Quan diu aquesta raça traïdora, és aquesta raça traïdora perquè va matar Jesús. Podria ser més llarg, però no hi ha temps segur. Els mitjans en la construcció, catalans en la construcció de l'antisemitisme, jo crec que els mitjans tenen dos pecats en aquest sentit i un l'hem intentat combatre entre molts dels aquí presents, que és la imprecisió, la confusió i la utilització d'un llenguatge erroni. I això és una font d'antisemitisme. És a dir, els tancs jueus han entrat a Ramallah és un ús inadequat del llenguatge. No inadequat per políticament incorrecte, sinó inadequat per fals, perquè està mal utilitzat. I, per tant, hi ha un problema a Catalunya és a dir, cada vegada que, alguns de vostès ho han patit o ho hem compartit, cada vegada que davant de sectors no molt interessats d'entrada en el tema has d'explicar alguna cosa, el primer que has de fer és un vocabulari. Israelià, israelita, jueu, hebreu, explicar-ho, perquè si no, jo crec que això els mitjans d'aquí no ho han fet bé. I el segon, els mitjans d'aquí han tendit d'una manera que jo crec que això és un producte de la llargària del franquisme i de l'hegemonia de l'últim antifranquisme en algun sector ideològic, han tendit diguem-ne, a ser a les pàgines d'Internacional tots els radicals que no podien ser les pàgines d'economia. És a dir, a les pàgines d'economia tothom és la prima. A les pàgines d'Internacional tu pots ser xavista, gavarista i fan de Hamas. Jo crec que hi ha hagut una decantació en els mitjans, diguem-ne, de presentació del conflicte del Pròxim Orient en termes d'una extremada simplicitat i en termes d'un extremat maniqueisme. I que això, en última instància, en la mesura en què antisionisme i antisemitisme tenen un espai d'intersecció, no són el mateix, però tenen un espai d'intersecció, jo crec que certament ha afavorit. I l'altre punt en aquest sentit dels mitjans, és veritat que el món jueu a Catalunya i a Espanya és menys visible, participatiu, actiu i ampli del que és a Itàlia o a França. Jo crec que aquest és un factor en l'ordre dialèctic que ha tingut una certa influència. Hi ha una extrema dreta catalana? Sí, sí. La pregunta potser més difícil de respondre és si hi ha una extrema dreta catalanista. És a dir, una extrema dreta catalana segur. El que passa és que l'extrema dreta catalana tradicionalment, diguem-ne, pels seus orígens, per la seva formació, tendeix a centrar-se o a articular-se entorn de l'espanyolisme. Que no vol dir que l'espanyolisme sigui d'extrema dreta, vol dir que en general l'extrema dreta tendeix, és a dir, és més fàcil en una manifestació d'extrema dreta imaginar-te banderes espanyoles amb l'àliga que imaginar-te banderes catalanes amb l'estelada. Però el catalanisme no està vacunat ni és immune a la possibilitat de tenir una extrema dreta pròpia. Això no hi és immune. I en algunes fases de la història han aparegut petits grupúsculs en aquest sentit i probablement també hi són ara. Diguem-ne, d'extrema dreta, ni la dels teus,
Per tant, no? Vull dir que no n'hi ha de bona ni de dolenta. Jo crec que és compatible tant si es posés sota una bandera com a l'altra. Històricament no hi ha estat tant, entre altres raons, per això, perquè, diguem-ne, els catalanismes hegemònics, és a dir, no hi ha hagut dictadures catalanistes. Hi ha hagut partits de centre-dreta, de centre-esquerra, hi ha hagut socialdemòcrates, hi ha hagut liberals, però no hi ha hagut això, no hi ha hagut un Franco del catalanisme, per entendre'ns, ni un Primo de Rivera. Sefaradisme. És molt interessant, però jo tinc la sensació que Pulido, i per Jiménez Caballero molt clarament, fan seus els sefardites per dues coses al mateix temps. Una, per espanyols de l'exterior, amb una concepció molt interessant, que és que l'espanyolitat és la llengua, i que és interessant, perquè en què fonamentem la pròpia identitat? A vegades s'ha fet sobre la religió, sobre la raça, sobre no sé què, a la llengua. Això és interessant. Però l'altre, jo crec que el sefardita per ells no pertany al mateix arquetip, ni a la mateixa construcció, ni al mateix sistema de valors que pertany a l'esquenazita. No pertany al món centreeuropeu i, per tant, no li són atribuïbles aquest mercantilisme financer, per exemple, el caràcter de ciutat. Salònica no és Berlín. Salònica no és Berlín. I, per tant, és possible construir un món idíl·lic, ho fan els italians també en el seu moment, un món idíl·lic sobre el sefardisme que no és possible, un món no contemporani sobre el sefardisme, mentre que no es pot fer sobre el judaisme de l'Europa central. En tinc apuntat la Can Anglada. Què passa a Can Anglada? Tot. No, evidentment, a Can Anglada, precisament, estem parlant de barris amb 30 i 40% de població magrebina. Estem parlant, és a dir, ara el mercat que feien al costat de Can Anglada, ara el fan més a prop de casa meva, ho dic com una pura constatació, sense cap element de valoració. És difícil veure una dona sense vel. Quan jo passo pel mercat de Terrassa és difícil veure una dona. És estadísticament escàs. Això a què ens porta? Home, a que allà es produeixin tots els conflictes teòrics possibles. Els conflictes de competència per un mateix serveis públics o per uns mateixos llocs de treball, els conflictes de dificultat de conviure en l'espai públic amb sistemes de costums, amb músiques, amb olors, amb decibelis diferents, i es produeix un altre fet que em sembla que seria ingenu no constatar, que és que no la comunitat magrebina en la seva totalitat, però sí en el seu interior, conté expressions organitzades de salafisme i d'integrisme islàmic. I aquestes expressions organitzades tenen una certa capacitat d'influència i han tingut uns certs moviments. I això existeix, i una part del nou antisemitisme a Catalunya té precisament com a fonament o com a expressió aquests nous sectors. Vol dir que tots els musulmans que viuen a Catalunya? No, però vol dir que cap? No, tampoc. I a Terrassa, i a Salt, i a Can Anglada, i a Rubí, i hi ha, bé, a Terrassa hi ha un problema amb un imam que per unes declaracions i per un llenguatge que és radicalment incompatible amb els valors globals de la societat occidental. És el problema? És una part del problema, i tots els altres també. Per tant, Can Anglada, què és? Tot. Tot el que passa quan és possible sobre un espai petit acumular aquestes proporcions de concepcions confrontades. Me'n queda una que no recordo... Què passaria amb una Catalunya? A veure, amb això la independència ni ho arregla ni ho cura, però tampoc ho espatlla. És a dir, la societat catalana és el que és amb una estructura política i amb una altra. Jo tinc la sensació que una societat, que el món del catalanisme, i especialment el catalanisme que demana un estat o que creu un estat, té, jo crec que d'una manera creixent, una mirada interessada pel fet israelià. Més que pel fet jueu, pel fet israelià. Ara, al mateix temps, dintre de l'independentisme organitzat a Catalunya, hi ha sectors d'extrema esquerra que són profundament i molt consubstancialment
antiisraelians, que no vol dir necessàriament antisemites, però que a vegades confonen els termes. Per tant, no tinc la sensació que amb la independència els que som una cosa passéssim a ser la contrària, però tampoc els que són la contrària passessin a ser aquesta. Per tant, si fa o no fa, ens quedaríem on som. Muchísimas gracias. Yo voy a aprovechar mi sitio porque no puedo evitar de contaros una pequeña historia que dura 1 minuto y ya sé que vamos tarde, que es la siguiente, y es muy simple. Hay 5 monos en una jaula. Estos 5 monos también tienen en la misma jaula una escalera y un plátano encima de la escalera. Y cada vez que uno de los monos se acerca a la escalera, reciben todos los monos una ducha fría helada que les hace un dolor tremendo. Entonces un día sacan el plátano, cambian un mono y claro, cada vez que se acercaba antes un mono a intentar coger el plátano, los otros lo zurraban de manera que no lo cogiera. Entonces cambian el mono, un mono, quitan el plátano y cada vez que el nuevo mono se acerca a la escalera, recibe de los 4 restantes una sacudida para no acercarse. Y así sustitutivamente van cambiando el segundo mono, el tercer mono, y todos los monos que al final quedan en la jaula, ninguno ha conocido el plátano en la escalera. Pero cada vez que uno de estos individuos se sigue acercando a la escalera, recibe una zurrada. Esto se llama un arquetipo. Y aquí estamos. Muchas gracias. Muchas gracias. Señor Villator, muchas gracias y vamos a seguir con la siguiente conferencia.